Sergi Vicente. Hola i adéu. Ah, no, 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 que torno. Ens veurem més sovint, si fa falta. Sergi Vicente, tu te'n recordes de quina va ser la teva primera peça que vas enviar a TV3 a la Xina? Sí. Sí? Ah. De fet, aquella peça... Espera, és aquesta que veurem ara? El 7 de maig, milers d'alumnes tornaran a classe. Però la gran incògnita és saber ara què passarà si el nombre de casos per SARS es disparés en una regió on tant els hàbits higiènics com els hospitals són molt pitjors que la capital. Sense evidente TV3 Xanchi. Clara, era una era una situació molt eh No tenies eh, el molt... micro de TV3 aquí. Sí, era una situació molt extraordinària, perquè jo jo estava en un any de descobriment de, del país, estava a la Xina i, i circumstancialment donava classes d'anglès en una escola i quan jo li plantejo la possibilitat a al Martín Gla que era el cap d'internacional uh -huh. aleshores, de fer alguna cosa, ell em diu, eh també hi havia altra gent com en Jordi Mas, el Carles Solà, que era el cap de societat aleshores em, em diuen, si pots gravar, eh, muntar i enviar, endavant. Jo els hi vaig dir que sí. Després em volia agafar fort. No? Però vaig aconseguir-ho eh, amb una càmera d'un lloc que feien casaments, que m'ho van gravar de qualsevol manera, que no m'ho podia gravar jo mateix, amb la sala d'informàtica de l'escola, i després enviant per internet, que de fet vam ser pioners amb allò. S'havia fet amb guerres, però vam ser pioners i, de fet, després eh, ho vam seguir fent sempre. Amb totes les dificultats d'un país com la Xina, on la connexió a internet no és fàcil. Per la censura, perquè aleshores tenien una altra mena d'infraestructures, ara ha millorat moltíssim. I, i, I recordo que aquella primera nit, per enviar aquesta crònica, vam trigar, eh, no una nit, sinó una nit i part del dia següent, 10 hores, potser, amb moltes interrupcions. Sergi Vicente, aquests últims 10 anys gairebé ens ha estat explicant per tots els espectadors de TV3 una realitat que ens cau físicament molt lluny, com és l'asiàtica, com és com és la de la, de la Xina, uh, i ara afronta nous reptes. En eh? Sergi Vicente se'n va a dirigir a Barcelona te Televisió. Tota la sort pel futur, Sergi, però sí que ens agradaria... Dic, no el deixem, jo vaig portar, però quan torna el Sergi Vicente? Que no se'n vagi sense passar un moment per aquí, perquè em sembla que, que els espectadors també estaran contents d'escoltar d'aquesta experiència no? de, de 10 anys a la Xina, que suposo que, que has passat moments, moments de tot, hem vist uh, uh, explicant-nos tsunamis, explicant-nos crisis nuclears, explicant-nos Jocs Olímpics a Pequín, i explicant-nos el a dia d'una ciutat, amb aquella boira no? que et veiem a, a, a darrere constantment, uh, en fi, que va dir saber què t'emportes tu d'aquests 10 anys. Jo crec que a la Xina jo personalment he madurat professionalment. Uh, li estic immensament agraït a aquesta casa perquè, perquè primer em va donar l'oportunitat de, de fer una cosa quan algú podria haver pensat qui és aquest, no? perquè perquè hem... no teniem corresponsalia, no tenia ni televisió espanyola aleshores. Uh -huh. que van arribar 6 mesos després. Per què hauríem d'apostar per ell? No, i després per seguir apostant, perquè un cop va passar aquella crisi informativa, que era una circumstància, doncs aprofitem-la. Era la, ells la SARS, van... era era la, sí, la, era la SARS, eh. Isieta, sí, la asiàtica, que en aquell moment més aviat el que passava és que els periodistes fugien de la Xina perquè no sabies com com es contagiava, hi havia hi havia un alindes de de mortandat. Uh, no era l'èbola, la bola però, però gairebé. no? Uh -huh. I, I hi havia una estampida de periodistes. I, I jo vaig dir, aquesta és la meva, no? A mi el que m'agrada és fer és explicar històries. I ara necessiten que algú les expliqui. I si puc explicar per la meva gent, per la meva audiència, uh, era, era, un, era una equació natural. No? I, I després el que ha vingut després doncs, és una, una evolució, una consolidació, fins i tot un, un cert reconeixement. I, I com totes les etapes hi ha un moment que s'acaben. No? I, I jo crec doncs, que, que hi ha moments doncs, que has de, has de prendre decisions, per molt que t'agradi la feina que fas, perquè eh, fa poc, quan he anat a, a, desastres com el de Filipines, doncs m'ho seguia passant molt bé igualment, no? perquè t'agrada estar allà a primera línia de la notícia. Ara faré una cosa molt diferent, eh, però, però aquesta experiència no me la traurà ningú. Eh? Carla, sí, sí. No, ara deia fa un moment que t'agrada explicar històries. Hem vist la primera història que vas explicar. Quina és la que més t'agrada explicar des d'allà? Um, una de les quals, perquè és difícil fer fer un, un digerir tot, tots aquests anys i, i i fer una una llista, però n'hi ha una que sempre recordo que és la el moment en què vam entrar un en un manicomi. Bueno, jo parlo en plural perquè perquè considero que per molt que jo treballe sol la major part de les vegades, uh, això és una feina en equip. vaig anar a una província on on hi havia uns, uns peticionaris. Els peticionaris són aquella gent de, de, de províncies que arriben a la capital amb moltes queixes i que normalment no els hi fan cas, eh, tenen problemes molt seriosos de corrupció, d'abusos de poder. I els tenien localitzats i em van dir, em van aconseguir trucar des d'un manicomi, els havien tancat a, a, una, a, un, a, una clínica mental eh, perquè protestaven i era una molèstia pel govern local doncs, que, evidentment, podem sospitar doncs, que era corrupte i que feia el que volia. No? i vaig aconseguir entrar no només a un, a un, manicomi, sinó a dos. De fet, vaig entrar a un tercer manicomi eh, per un altre cas similar. I, i d'això n'estic molt orgullós, perquè eh, no, no és fàcil. De... És, és com si haguessis de fer un paper, no? perquè has de convèncer de buscar les havia. infermeres o el personal d'allà. Tu no els hi pots dir que ets un periodista, òbviament. Però aconseguir aquest material, aconseguir <coughs> guardar la cinta, en aquell cas, i finalment fer una història. A més a més, també estic content perquè vaig fer la feina intentar trobar el govern local i demanar i la seva versió. Jo sabia que no em dirien res. Però això comporta un risc, perquè si són governs com aquests, el més probable és que tinguis un cotxe de la policia que t'estigui seguint poc després, no? i fins i tot tens el risc que t'entri la policia a l'habitació de l'hotel i et demani la cinta. I fins i tot pots buscar algun problema a nivell de dalt, no? del govern central de la policia. El Sergi també, a través de les seves cròniques, moltes vegades ha compartit amb els espectadors les dificultats de la feina en un país com la Xina. O sigui, D'una banda, les dificultats polítiques, estrictament, però també les dificultats físiques. No? I, I tots tenim, i ho deia abans, la, la, la teva imatge amb la contaminació. Ah, de sí. Pekín, no, els, els, perills afegits de fer periodisme en un país com, com la Xina. Sí, no? abans, abans la teva pregunta anava per aquí. Sí, sí, perdona, no, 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 i ara... B -b -b abans havíeu passat les imatges aquelles de la mascareta i fins, de, fins i tot jo quan vaig haver de, de fer-la m'ho plantejava. Que te la poses o no te la poses? Clar. Però vaig considerar, per, per risc també de, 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 de ser considerat una mica exagerat, sí. eh, que, que aportava informació, perquè nosaltres la portem, la mascareta. Clar, perquè la gent I, per tant... la porta, la mascareta. Exacte. La Exacte, jo no, no la vas treure de la mànica. Nosaltres dia a dia la portem, i si anem amb, amb, bici, amb bici elèctrica, eh, eh l'hem de fer servir, perquè és com si t'estiguessis fumant una capsa de, una caixa de, de cigarretes doncs en, en, aquell, en aquell període concret en què t'estàs exposant. Això és una realitat molt present i que afecta no només els periodistes, sinó tota la, tota la gent, siguin expatriats, sigui població local que viuen en ciutats com aquestes. És un problema molt seriós que no han resolt, que fins i tot va pitjor i que, i que es tradueix només en problemes físics, sinó també una certa, en, una certa, en un cert condicionat mental, perquè, clar, si... Si tu t'aixeques i saps que el nen, per exemple, jo tinc un fill sí, de, de de 4 anys... I a més has fet públiques imatges al YouTube, fins i tot... Allò, no, que no, no pot sortir durant tota una setmana perquè tu no li vols donar aquesta herència. A els pulmons estan en formació, és, és, és una bomba de rellotgeria. No pots sortir de casa. No pot sortir. Ja ha setmanes senceres que no sortim de casa. a casa sí, tenim el filtre d'aire posat. És aquest, Sergi, el teu fill? Sí, aquí era, Com dic, es diu? Zètic. Zètic. El seu nom xinès és... Quan <laughs> i el nom català és Zètic, per aquells que vulgueu saber-ho, Sant Zètic és el 23 de desembre. És que és, és el que he d'explicar sempre, que pensen que és el nom xinès. Uh, és que cal eh, uh, l'ús de mascaretes. A casa van arribar aquestes, concretament la 195, eh, uh, les vam comprar per internet fa poc, i fins i tot podríem dir que hem tingut sort perquè eh, uh, escassegen aquests dies que, de tanta contaminació i, que la gent cada cop té més consciència. Eh, uh, aquest filtre d'aire ens ha costat 700 euros, és un esforç important per a aquells que, que no anem precisament sobrat de diners, com és el cas. És a dir, que aquesta, aquesta part més domèstica del Sergi Vicente és una part eh, que, que, comparteix moltíssims els habitants de Pequín. Eh, els que poden permetre és pues comprar-se un filtre d'aire de 700 euros. Eh, jo sí, puc comprar-me un iPhone perquè no em compraré això. Eh, per mi és molt més important la salut. No? Eh, el que passa és que jo crec que també és veritat que tot això... a la mesura que hem anat tenint informació s'ha accelerat. Eh, incloent els, els ciutadans xinesos, que abans eh, la mateixa premsa eh, descrivia les imatges que han vist d'intensa contaminació com boira. O sigui, tenien, tenien la barra, fins i tot, sabent que això és un problema per la salut dels ciutadans, de, de dir que això era boira, de descriure com a boira. Eh, ara tots funcionem amb aquestes aplicacions al mòbil, que et fan l'índex de contaminació de, de, la, de, les, de les partícules inferiors a 2,5 micres, que són les que tu eh, fàcilment inhales quan respires i, i que són les que et poden desenvolupar alguna mena de, de problema respiratori. I, llavors, quan, quan tu veus que allò hi ha pics, dius, ei, prepara't, no? perquè a vegades pot ser que hi hagi contaminació i una mica de boira. A vegades l'efecte visual pot enganyar, també. Des Acabo de sabentar-me'n de... que en altres erres havia sigut professor del sí, Sergi sí, Vicente. Ha fet bé el màster a la Xina Uà, o no? Fantàstic. És un dels mestres de, no, dels, jo... dels quals tinc més bon record. Ho dic que amb tota la sinceritat del món no podria No, jo el que et volia preguntar és si amb aquests, amb aquests 10-12 anys que has estat allà eh, has notat un canvi des del vista de la transparència informativa i també de les actituds polítiques i de la qualitat del sistema polític en allà. Si realment és molt perceptible el canvi o, o no acaba de canviar. Jo sempre dic que hem de tenir perspectiva, que no podem analitzar la Xina, els canvis que passen a la Xina d'un any per l'altre, no? sinó més aviat de, de, dècades en dècades. Jo que hi he estat 12 anys, jo, jo crec que sí que hi ha hagut uh, un, un canvi de transparència, per molt que és un país uh, encara molt allunyat del que trobem a casa nostra. Eh, uh, i, i, en això hi ja han tingut una feina molt important les xarxes socials. Les xarxes socials xineses són el, el, mitjà de la comunicació, per entendre'ns, en un sentit molt ampli, eh, uh, que, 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 els xinesos més confien molt més que la televisió pública o que els diaris. I això és un, és un indicador de, de, de la feina que han fet, perquè, perquè realment les xarxes socials permeten que la gent comparteixi informació de manera molt ràpida i, i tenen aquest espai que la premsa, la propaganda tradicional, eh, no, no, pot controlar. No? Les acaben censurant, però com a mínim hi han passat un dos dies amb temes sensibles que la gent hi ha compartit informació i, per tant, els, els, els temes que, que, poden, eh, que poden impulsar aquesta mena de canvi mental també Uh, uh, acaben sent compartits per tothom. No? I respecte, respecte a la qüestió de sensibilitats polítiques, sí, uh, aviam, la Xina és un país... Uh, és un sistema autoritari. Jo no, a mi no m'agrada dir-li dictadura, perquè hi ha moltes xines, i si parlem del Tibet, és un sistema, per exemple, extremadament repressor, però la sensació que jo he tingut, modestament, a llocs com Pequín o Xangai, és que la gent no està uh, generalment en contra del, del sistema. I això és per una qüestió. Aquesta legitimitat jo crec que, que, que és perquè hi ha una qüestió econòmica que se'ls ha millorat i en termes comparatius estan, estan molt millor que fa 15 o 20 anys. Aquí, qui rau la, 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 la legitimitat del partit. Um, el que que això no vol dir que no hi hagi uh, caldo de cultiu en, en, en quant a sensibilitats polítiques. Tot això està passant. Fins i tot hi ha, hi ha, hi ha grans diferències polítiques en, en, dins del mateix Partit Comunista, que de fet s'han traduït en aquesta última transició de poder del Hu al Xi Jinping, en una, gran, en una gran purga primer amb el Po Xilai, i després amb el Zhou Yongkang, no? que fa poc que el, van, el van ja processar per corrupció. Li ha quedat algun tema per fer a Sergi Vicente? Allò, una història d'aquelles que fins i tot havent passat aquests 10 anys sí. no hagis pogut fer? Sí, sí, moltes, moltes. Nosaltres no hem pogut anar mai al Tibet, per exemple, perquè necessites un permís, un permís especial i per tant un lloc que està tancat eh, no el pots analitzar en, condicions periodísticament acceptables. No? I per tant sempre hem hagut de parlar en boca de tercers o quan hem fet viatges organitzats sempre amb un comissari polític per tant la teva visió d'allò era molt limitada, era aquesta. No? Tot i que tu podies detectar algunes coses i explicar-les, però evidentment no ho sabem. Jo no puc explicar què està passant al Tibet perquè no ho he vist, no, tot i que hagi estat un parell de vegades. Uh, I després em en països, també. Uh, no he estat al Nepal, no he estat a, a Cambodja, però no en falten gaire. I sí, t'hem vist fer molts quilòmetres, eh? Sí. Cada, és una, tens la, la gran sort que cobreixes una zona molt àmplia. Això és un privilegi. Uh, T'has posat el dia una mica ja de l'actualitat d'aquí? No, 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 no l'he deixat, no deixat de perdre mai. En, tant, tant per mitjans digitals com per, per ràdios, per tot, no? O cada cop que venia aquí. Em no ve de gust? Que... Sí, molt sí? De gust ve molt de gust. Perquè és un perquè és un repte i jo funciono per reptes. Com més difícil siguin, més em venen de gust. Doncs nosaltres des d'aquí et, et desitgem tota la, tota la sort del món, eh, Sergi, amb, amb l'enyorament que, ens, que ens afectarà uns quants dies, com a mínim. Sí, home, sí, sí, no, no us podia dir que no, perquè això sempre d'alguna manera serà casa meva. No? A Sergi Vicente, gràcies per acompanyar-nos aquesta part final de la, de la tertúlia. Nosaltres avui preguntàvem sobre... Quan jo et deia tot el dia de, de l'actualitat d'aquí, és perquè segurament serà el teu dia a dia. A partir d'ara, avui estàvem molt pendents de qui seria el nou fiscal general de l'Estat. Doncs ja, ja, ja hi és, eh? és Consuelo Madrigal. Com... Era un dels dos noms que sonava a primera hora del matí. Doncs bé, ja està, ja està confirmat un nom amb el qual l'exfiscal José María Mena ha estat bastant dur en el sentit que era algú a qui se li podien donar ordres i que les obeiria. Per tant, veurem Quin és el seu recorregut? La pregunta del dia era aquesta, la resposta dels espectadors que han trucat per telèfon. La repassem en un moment. El Laureano de la Bisbal d'Empordà ha estat clar. Això no s'ho creu ningú. La Teresa de Riudellots de la Selva està convençuda que ha plegat perquè està fart de pressions. La Carme de Barcelona diu que ha plegat perquè ho havia pactat així i ha fet la feina que havia de fer. I la Cecília, també de Barcelona, diu que les desevinences i la pressió del govern són els motius de la dimissió. Això només s'ho creu el govern. Podem escoltar en principi a la Glòria, que ens truca des de Barcelona, Barcelona. Glòria, bon dia i bona hora. Vostè dirà. Bon dia. saludar a tu, Lídia, i a tots els tertulians i a deixar unes bones festes. Moltes gràcies, tant, Glòria. Tot, igualment. Eh, contesto la pregunta. Indiscutiblement, el fiscal general ha eh, dimitit perquè ha estat tip, fart i cuit de... que se li unes ordres que estaven totalment contradictòries, com ha dit el senyor Mena, que per cert vull felicitar-vos perquè ha sigut un convidat de luxe, no solament de luxe perquè ha fet entendre a la ciutadania el que és el poder judicial i el que comporta el dia a dia de tot aquest entramat polític que els ciutadans és molt difícil d'entendre, sinó que, a més, el senyor Mena ho ha pogut dir, ho podia dir més alt, però mai més clar, que aquest senyor ha complert amb la seva obligació i que forçat, per, forçat perquè quan un diu que és per motius personals, és l'adjectiu la... el... final. Però sempre que dius que m -m plegues per una cosa finalista, que és motius personals, a darrere hi ha la veritat de la cosa. La veritat de la cosa és que estava tip i cuit, ja no s'entenia amb el Ruiz Gallardón, menys s'entendrà amb l'actual ministre de Justícia. Glòria. Per tant, mmm... yeah. dius... -a, que enhorabona per haver portat el senyor Mena i dius a la vegada que jo he tingut el plaer de treballar amb la seva dona. I la seva dona és igual que ell, una magnífica persona a la qual des d'aquí li envio una salutació i un fort record. Glòria, moltes gràcies eh, pels comentaris. Gràcies també per trucar i participar en la resposta de la pregunta del dia. Són sis eh, els minuts, de fet 5 només els que es falten per les onze, per tant us demanaré avui celeritat màxima als aprovats i a suspesos. Eh, ja veieu que és la tertúlia prena de l'enca, una mica accelerada avui, Jesús. De Com que és divendres, serà una notícia positiva. Vinga. En un marc de crisi de que tothom parla de males notícies, doncs Fira de Barcelona ha aconseguit una xifra rècord en la facturació. L'any 94 assoleix un 27%. L'any 2014. 2014, un 31% d'increment en els beneficis respecte a fa dos anys, que és l'època equivalent pel nombre de salons que se celebren. Per tant, ens hem de felicitar, perquè el FIACAP és diner gran part públic, aportat per les institucions, i per tant, no solament no els costa que la no un duro, sinó fins i tot resta alguna cosa a les arques públiques. Bon any per la Fira de Barcelona. Esther. Bé, avui el Joan Manuel demanava que la justícia tingués aquest caràcter reparador o justícia restaurativa, que diem nosaltres. I vull posar un exemple, que és el que acaba de passar, de la Teresa Romero, que li demanen només al Conseller de Sanitat que li demani perdó. En l'acte de conciliació diu, jo em quedo tranquil·la, no vull res més, demà i no li vol demanar perdó. Vull dir, i ara que estem en festes nadalenques i tot el que hem parlat, potser no, no ho portava preparat, eh? ni molt menys. És la sensació aquesta que, tot i que la via justícia, la via garantista, hi ha un acte molt important quan fas mal, que és el de demanar perdó. I que, per tant, eh, jo crec que és una de les coses que no es pot oblidar mai. I si ja públicament hi ha una dona, en el cas de Teresa Romero, que ha passat el que ha passat, diu, no, és que no vull res, és que vull que em demanin perdó, perquè em van atacar. Doncs jo crec que, la que valdria la pena que tots nosaltres, començant per mi mateixa, comencem a pensar en el perdó. Sara. Jo suspenc els grups del Congrés dels Diputats del PP i de Convergència i Unió, que ahir van nombrar l'Anna Mato, vicepresidenta de la Comissió de Cooperació i Desenvolupament del Congrés dels Diputats, amb un complement salarial de més de 1.000 euros, em sembla. I penso que és inacceptable que després de tot com s'ha succeït que se li dongui aquest càrrec. Penso que així nos es lluita contra corrupció, o sigui, ni molt menys s'està sent exemplar en aquest cas, i que per moltes lleis de la transparència o per moltes bones voluntats que es manifestin, si no s'actua exemplarment i, per tant, es fa net, no, no tirarem endavant en aquest sentit. Carles. Jo, sent divendres, amb, amb, amb el to festiu que, que toca una mica sent divendres, jo em tiro per la cinematografia i li, i li faria un un, un cum laude Peter Jackson per la, per la trilogia de, estrenada aquesta setmana de, del Hobbit. El Hobbit sí. uh, Peter Jackson jo crec que entrarà a la història del cinema ja amb els Kubricks i els Coppoles, amb les trilogies del Padrino, etc. I jo crec que entrarà a la història del cinema perquè realment ha, ha fet, fet tot, amb la història del Tolkien els meus, fills, els meus fills. He de confessar, he de confessar que el, el, el tipus de cinema de aquest no, no em m'transtorna, mi han fet entre els meus fills, però un cop entrat jo i niré. Confesso que he vist les les dos primeres entregues i a mi m'agrada més el Coppola i el Kubrick però, però en Peter Jackson realment s'ha de reconèixer que a, a mi m'ha fet descobrir Tolkien i aniré aquest diumenge, ja tinc les entrades per anar amb els meus fills a veure a el, el, Hobbit, el, Hobbit. el Hobbit. Jo Manel. Que Pola i Kubrick sí. has, has posat el llista He posat el llista no, Jo volia aprovar a l'Institut d'Estudis Catalans que aquests dies ha presentat les seves al·legacions, esmenes, rèpliques a un avantprojecte de llei eh, sobre les acadèmies científiques. I eh, aprovo l'institut perquè realment no es pot comparar l'Institut d'Estudis Catalans i posar el mateix sac que reials acadèmies constituïdes al segle XVIII que ara tenen una existència, algunes molt intensa, altres més purament gairebé protocolària, però que no tenen a càrrec la recerca que l'Institut d'Estudis Catalans fa i la que encara ha de fer més eh, que la que fa. De manera que em sembla molt bé que intentin preservar una mica la l'especificitat de la nostra Acadèmia Nacional. Doncs queda, queda aprovat. Sergi, una última cosa. Saps que segurament s'obrirà un procés per buscar un corresponsal a la Xina. Mm. Algun consell? <laughs> mm, jo el que, més que consell, el que crec que és, un, és és bàsicament de rigor, és fortalesa mental, perquè no és una ciutat, Pequín, i tota la zona no és fàcil. No és fortalesa de... mental. Sí, Tu la portaves de sèrie o l'has desenvolupat allà, Sergi? La, una mica les dues coses. Les dues coses. Totalment, sí. totalment d'acord. Està, està, eh, està, està, està molt ben Està molt ben, ben definit. Eh? Jo m'ha tocat en alguna ocasió professionalment uh, diverses, uh, anar a Pequín per motius de feina, i en una ocasió dos. dues tocat estar 10 dies i ho acaba de definir molt bé. Deu, 10 dies... Uh, mm. Ja la vas, la sèrie, ja la vas necessitar. necessitar. No, anar a viure deu ser una cosa. Gràcies per haver vingut a fer aquest comiat als matins, Sergi. Moltíssima sort. A vosaltres. Moltíssima sort. Gràcies. Són les 11 del matí, continuem amb els continguts que abans ens avançava l'Helena, i un dels primers, Helena, serà segurament, en fi, ampliar aquest sofà i veure que s'has acompanyat d'algú que pot repartir sort a aquestes festes. Sí, de seguida parlem de la grossa de cap d'any, però deixem també acomiadar del, del Sergi Vicente, el qual, això passa moltes vegades entre nosaltres i sobretot els qui treballem en directe i en televisió, que ens hem conegut a través de la pantalla i hem fet milers de connexions des de la Xina i tampoc avui per circumstàncies de la distància del plató tindrem oportunitat de saludar nos Espera, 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 ja ara mateix. Vine cap aquí Sergi, clar que sí. Després tindrem oportunitat dacomiadar nos com deia personalment del Sergi Vicente, un excel·lent professional que ens ha servit l'actualitat des de la Xina els darrers 10 anys com estava explicant i ens feia molta il·lusió poder-nos acomiadar, clar que sí personalment, perquè crec ja, que és la serveix. primera vegada, la primera vegada, escolta... Que serveixi Va, també, que ja, tinguis... ja, ja, que, és per antena, que serveixi també per tota que la gent de la micro. casa. Que ja, que que ho fem, per Clar. antena, que serveixi també per tota la gent de la casa, els quals també m'agradaria fer-ho personalment i, i i dels quals també he sentit part d'aquest gran equip. No? És que és això, hem, hem coincidit, diguem que professionalment, a través d'actualitat moltes vegades duríssima, en la qual eh, hem hagut d'improvisar en directe situacions, moltes vegades tu estaves vivint situacions límit, i deies, el Sergi Vicente com estarà? I avui, clar, eh, arribes, però ja marxes. És a dir, que, que tinguis molta sort, Sergi, i ha estat un plaer treballar amb tu. Moltíssimes gràcies. Nosaltres continuem endavant amb el programa.